Bon dia, benvingudes i benvinguts al lliurament dels Premis Webs al Punt.cat de la Fundació .cat. Aquest any celebrem la 6ª edició d'aquest concurs. Aquest any hem tornat a créixer i hem tingut 709 grups apuntats que han sumat un total de 2.107 alumnes participants. Ha sigut una bona experiència. Hem treballat en equip i hem après com fer una pàgina web i elaborar notícies. Qui és qui farà el software del futur? Qui és que dissenyarà les aplicacions del futur? Qui és que gestionarà el software dels nostres hospitals? Qui és el que gestionarà el software de les nostres carreteres, dels nostres cotxes? Ningú més que vosaltres. I comencem amb la categoria de primer a quart, primer premi, que és per la categoria de batxillerat i cicles formatius de grau. El primer premi, la classe amb més participació del concurs. I ja no només ens queda a la gent que ens està seguint a través de Periscope, a tots vosaltres que sou presents avui aquí al Cosmo Caixa, agrair-vos la presència i la participació en aquesta 6ª edició del concurs Webs al Punt.cat. Moltíssimes gràcies, per tant, als concursants, als tutors, als acompanyants, als membres del jurat i a tots els col·laboradors que fan possible aquest concurs. Un fort aplaudiment per tots plegats i fins la propera. Adéu-siau.